En el següent exercici intentarem trobar la relació que hi ha entre el dibuix d'aquesta equació, o sigui, entre la gràfica, l'expressió algebraica i la gràfica d'aquesta equació. D'acord? Bé, el primer que hem de fer és passar per una taula de valors. Sí? I una taula de valors que us sigui pràctica, on aquí hi ha x i aquí hi ha f de x. Recordeu que i f de x és el mateix, d'acord? Una és com prendre-s'ho com una altura i l'altra com una sortida d'una entrada, d'acord? Però és exactament el mateix, sí? El mateix valor. Va bé aquí escriure's quina és l'expressió, d'acord? Llavors, plantejo uns quants valors, Per exemple, jo vull plantejar-me valors no molt grans i em vaig a plantejar 3, perquè en realitat amb una línia, jo això sé que és una línia recta. Per què? Perquè no té cap, el grau és 1, no té cap exponent. Quan passa això és una funció lineal, d'acord? Llavors, una funció lineal amb 2 punts la pots dibuixar, perquè per 2 punts passa una única línia recta. Però en faig 3 per assegurar-me el tanto, d'acord? Faig 2 i si el tercer ja està alineat, ja puc dir que està ben fet. Sí? Per tant, la primera cosa que faré és avaluar en 0, que és el punt més senzill sempre d'avaluar. En 0, menys 4 per 0 és 0, més 5, total 5. D'acord? Per tant, jo ja sé que aquesta funció passa pel 0, 5, per aquest punt, que dibuixo aquí. Un altre punt que normalment és fàcil és l'1. F de 1, què és? Doncs menys 4 per 1 més 5. És a dir, menys 4 menys 5, més 5 és 1. Per tant, aquí 1 se'n va a l'1, o sigui, va aquí. D'acord? I per assegurar el tanto podria dir quant val en menys 1. Per fer un abans i un després del 0. F de menys 1. Doncs F de menys 1, a veure si ens hi cap, seria menys 4 per menys 1 més 5. Menys 1 per 4 és 4, més 5, 9. Per tant, menys 1 se'n va al 9. No sé si hi ha 9 punts aquí. Menys 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Estaria per aquí dalt, D'acord? No ens hi cap. Sí? Hauríeu de buscar un altre punt. Per exemple, el 2. El 2 segur que ens hi cap. Si feu f de 2, és menys 4 per 2, més 5. És a dir, menys 8 més 5, menys 3. O sigui, teniu que en el 2 se'n va a 1, 2 i 3, menys 3. Sí? Fixeu-vos que la línia estaria aquí. D'acord? Recordeu, en realitat només et calen 2 punts. Unint aquests 2 punts ja sortiria la línia. Però si aquest altre t'hi cau dins, és com la comprovació de que vas bé. I fixeu-vos que aquest altre també hi cabria, a dins. Bé, fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.